Bon dia a tothom. L'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica de la Diputació de Barcelona us dona la benvinguda en aquesta presentació del model d'ordenança reguladora de la contaminació odorífera, que es va aprovar el passat mes d'abril i que s'ha redactat amb el suport del Servei d'Assistència Jurídica Local. Durant la sessió es presentaran els objectius i l'estructura jurídica i tècnica del model, una introducció a la contaminació odorífera i l'exemple de diversos ajuntaments que han hagut de gestionar casos sobre aquesta problemàtica. Us preguem que mantingueu els micròfons tancats per garantir la màxima qualitat de so. Us informem també que la sessió serà gravada, per tal que estigui disponible a la web i a YouTube per a les persones que no s'han pogut connectar. Us recomanem, doncs, que desactiveu la càmera si no voleu que la vostra imatge sigui reproduïda a través de la web o del canal de YouTube de la Diputació de Barcelona. Les preguntes als ponents es poden formular al xat. Si les feu, indiqueu, si us plau, a quin ponent les voleu fer per poder traslladar-les al final de la sessió. I ara donem pas a Marc Serra Soler, president delegat de l'Àrea d'Acció Climàtica i Transició Energètica, que ens dirigirà unes paraules de benvinguda. Gràcies, Gonçal. Bon dia a tothom. Sigueu benvingudes, benvinguts en aquesta sessió. Doncs per explicar el model d'ordenança reguladora sobre contaminació odorífera elaborat per la Diputació de Barcelona, aquesta ordenança d'olors. La veritat és que fa goig veure aquesta sala tan plena de gent. Tenim 160 inscrits, molts d'ells representants municipals. Tenim també alguns electes, aquí aprofito per saludar. També representants tècnics de municipis, no? Que teniu segur llarga trajectòria, no? en el treball tècnic al voltant de la contaminació odorífera i també a altres operadors municipals, no? o d'altres administracions, doncs, que estan implicats en aquest àmbit. Bé, la meva intervenció serà molt breu, només per situar el marc i destacar doncs, algunes de les qüestions que creiem que poden tenir major transcendència d'aquesta ordenança marc. Com deia, l'objectiu d'aquesta ordenança és establir uns criteris clars i eficients per poder avaluar aquelles problemàtiques, especialment les cròniques, que afecten doncs, la salut de les persones en tant que són olors d'alta intensitat. Amb això el que volem és donar seguretat jurídica tant als emissors de les olors, sigui provinguin de l'àmbit industrial, provinguin de l'àmbit de la restauració, provinguin de l'àmbit de l'activitat del sector primari, sigui quin sigui, com també, evidentment, als receptors, a la ciutadania. I la tercera pota seria poder dotar d'un títol habilitant perquè des de les administracions locals puguem intervenir, no? I sabeu que en aquest àmbit moltes vegades s'intervé a requeriment de la ciutadania, doncs que especialment quan ve el bon temps, especialment quan ve l'estiu, no? I dormim amb les finestres obertes, doncs de cop venen episodis d'olors doncs que poden generar molt de malestar. Això ho coneixeu especialment aquells municipis, no? que ho heu patit de forma més intensiva. Jo voldria destacar el caràcter pioner d'aquesta nova ordenança. Doncs és cert que, per desgràcia, en el nostre país no existeix una regulació específica pel que fa a la contaminació odorífera ni per part de l'Estat ni per part de la Generalitat, així com en altres països sí que existeix. I bueno, doncs al final ha hagut de ser la Diputació, amb la col·laboració doncs, de tots els municipis amb qui hem vingut treballant tècnicament aquesta ordenança, la que acaba proveint, no? aquest marc legal, aquest marc jurídic, no? que dota d'aquesta seguretat jurídica a tots els implicats i d'aquest títol habilitant per poder intervenir com a administracions públiques. De l'ordenança, que l'explicaran en detall ara el cap de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental, jo en destacaria quatre pinzellades, quatre qüestions, sense entrar en la qüestió tècnica, que crec que qui les ha d'explicar millor són els tècnics. La primera, el que proposem que es mesuri amb aquesta ordenança és la immissió. Després podrem entrar al detall d'aquest concepte, eh? Però perquè ens entenguem tots i totes, el que es mesura és l'espai de recepció de la contaminació odorífera. El que es fa és definir una unitat de mesura i una metodologia clara per poder fer aquesta mesura, que és l'olfactometria
dinàmica de camp. Després també veurem una mica què implica això i com es fa aquesta mesura. El que es fa és establir uns valors límits clars, fixant-nos especialment en l'entorn dels habitatges, no? Anant a protegir doncs, el descans veïnal, anant a protegir doncs, el benestar i la salut de la ciutadania. Aquests valors límits que establim, no? de forma clara, no? i que podem objectivar, són els que regiran doncs, el règim sancionador que es podrà aplicar. Ja us avanço que l'objectiu d'aquesta ordenança no és sancionar, no hi ha un objectiu recaptatori darrere, sinó sobretot prevenir i establir un acord, un pacte entre tots els agents sobre què és tolerable i què no és tolerable i dotar, per tant, d'un títol habilitant per poder intervenir com a administració pública en tot aquell marge que considerem, no? que l'ordenança considera que no és tolerable per la seva intensitat de les olors. Finalment, s'estableix també un protocol, com que sabem que és un tema que genera molta demanda, molt requeriment per part de la ciutadania, s'estableix tot un protocol de col·laboració ciutadana amb un full mensual de seguiment d'olors perquè la ciutadania pugui anar reportant, no? I facilitant l'avaluació d'aquest impacte d'olors, doncs es tracta d'episodis, no? que a vegades són molt puntuals, són molt concrets, no? i aquí la col·laboració ciutadana és molt important. Bé, jo no m'extendré més, només acabo agraint tota la feina tècnica, evidentment, de la Gerència de Medi Ambient, de tot l'equip que ha fet possible aquesta sessió i molt especialment doncs, de la Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental, doncs, que porta molts mesos, diria fins i tot anys, treballant en l'àmbit de la contaminació odorífera, posant-se a disposició dels municipis i tot aquest treball és el que ens ha portat avui a oferir-vos als municipis, als ens locals, aquesta ordenança per intentar doncs, treballar en aquest àmbit. Agrair també, finalment, a tots els municipis tècnics municipals que heu estat col·laborant en l'elaboració de l'ordenança, perquè això és un aprenentatge mutu, una col·laboració bilateral entre Diputació i tots els ens locals que sou els que esteu doncs, a primera línia no? de la queixa, del requeriment, del malestar de la ciutadania i que entre tots i totes el que volem, com deia, és prevenir-lo i dotar d'un marc de convivència i d'un marc de salut doncs, millor del que podem tenir en aquest aspecte. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, diputat. I tot seguit, en David Casabona i Fina, cap de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Control Ambiental, ens parlarà justament sobre alguns dels aspectes característics de la contaminació odorífera. David, quan vulguis, endavant. Molt bon dia. Doncs, gràcies. En primer lloc, també doncs, per la confiança de tirar endavant aquest projecte. Crec que doncs, pot ser una eina molt, molt interessant doncs, pels municipis que tenen problemes. Per tant, doncs, personalment doncs, és un goig poder oferir això després de tant temps de treballar en equip. Treballar en equip amb els serveis jurídics de la Diputació, amb tècnics municipals, també amb el sector. I ara miraré de compartir la presentació. Sí, també. Ja ho veieu? Molt bé. Es veu perfectament, David. Doncs endavant. Abans de començar, jo faig uns conceptes generals, però abans volia repassar els antecedents que ens ha portat fins aquí. No? En el tema d'olors, comentava el diputat no? que no hi ha una normativa ni de l'Estat ni de la Generalitat. Cal destacar l'any 2005 que va haver-hi un avantprojecte de llei per part de la Generalitat de Catalunya. L'any 2016 el Parlament de Catalunya instava no, a regular aquest tema. L'any 2019 des de la Diputació vam rebre formalment dues peticions dels ajuntaments de Manlleu i Viladecans per elaborar una ordenança d'olors. I ens vam posar a treballar. No? A partir d'aquest va ser, diguem, el tret de sortida
l'any 2020, doncs a finals de l'any 2020 ja es va fer una presentació d'un primer esborrany en el grup de treball de la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. I al llarg d'aquests anys, 2020, 21, 22, doncs es van comprar ofectòmetres de camp, es van acreditar tècnics municipals i de la Diputació de Barcelona i es van realitzar tota una sèrie de proves de camp, de mesures per corroborar la bondat, no, de la metodologia que es proposava. L'any passat, 2023, ja es va presentar una proposta de model d'ordenança. No? Crec que hi ha algun micròfon. El 2023 doncs, ja es va presentar el text, la proposta de text, al Congrés de Qualitat de l'Aire, que se celebrava a Sabadell el 26 i 27 d'octubre. I aquest any, finalment, el 22 d'abril, el dia abans de Sant Jordi, doncs, la Diputació va aprovar el model d'ordenança reguladora de la contaminació d'orífera i el 29 d'abril doncs, es va publicar ja el butlletí oficial de la província de Barcelona. Bé, volia fer aquests antecedents. Ara entrem al que era, bueno, el concepte general, perquè el tema d'olors és bastant desconegut en general, vull dir, així com el soroll o potser la qualitat de l'aire, les olors, tothom sap el que és, tothom sent, no?, doncs, les bones olors, les males olors, però doncs, bueno, crec que convé, abans d'entrar en el detall de l'ordenança que ens explicaran després, doncs, fer aquest repàs general d'alguns conceptes i definicions. No? I aquest serà l'esquema que seguirem ara. Unes definicions molt breus, bueno, aquestes quatre, que és la contaminació odorífera, no?, causada doncs, per tipus de contaminació, no?, atmosfèrica causada doncs, per les males olors. És dir, Això és igual que doncs, el so i el soroll. No? L'olor és una percepció, això és important. L'olor és una sensació percebuda per l'òrgan olfactiu, no?, que inspira a determinades substàncies volàtils. Sempre el que respirem són gasos. No podem olorar ni sòlids ni líquids. Sempre és doncs, la substància que s'evapora d'un sòlid o d'un líquid o el gas directament. L'odorant, que és la substància que provoca l'olor. I després ja introdueixo, crec que és important, el tema de la unitat d'olor. No? Potser és la unitat d'olor europea. Està definida amb una norma tècnica, la 13.725, i es defineix com la quantitat d'odorant, no?, que s'evapora, que quan s'evapora en un metre cúbic de gas neutre, no?, gas sense olor, doncs genera una resposta fisiològica. Això de la resposta fisiològica lliga amb el que hem dit abans de la sensació. No? L'olor és una sensació, eh? Per tant, no hi ha cap equip que ho mesuri directament. Són les persones. Doncs aquesta resposta fisiològica equival a la que s'origina, no?, 123 micrograms de la substància química inebutanol quan s'evaporen en un metre cúbic de gas, en condicions normals. Bé, això és una definició per tenir doncs, un patró. Després caldrà veure les persones, no?, per poder fer aquestes mesures que estiguin dins un marge, que diguem, ni siguin massa sensibles a olor ni massa poc. La major part de gent compleix els requeriments que s'estableix, però sí que cal fer aquesta corroboració, no?, aquesta acreditació de les persones que fan les mesures. Però, en principi, tothom, doncs, la major part doncs, és susceptible de poder mesurar olors, la major part de la població. En aquí, la idea és que si tenim un volum de gas, no?, tenim un espai amb olors i hem de diluir a la meitat per arribar al llindar, doncs tindrem dues unitats d'olor. Si tenim una concentració més alta, en funció de les dilucions que anem fent, tindrem aquestes unitats d'olor, a grans trets. Després entrarem una mica més en detall. També ho ha esmentat el diputat, el concepte important de que mesurem en emissió. Aquí poso doncs, els conceptes aquests físics. Un és l'emissió, que és la quantitat de contaminant doncs, que s'emet l'atmosfera. I l'altre, l'emissió, que és la concentració, no?, d'un contaminant en un punt del territori. És el que respirem. No? La relació entre ambdós conceptes depèn de la dispersió, de les possibles reaccions químiques que hi hagi, no?, en el transcurs del temps.
destacar que les olors no sempre venen d'un únic compost químic o generalment no venen d'un compost, no? És la barreja la que provoca la reacció sensorial, tot i que poden haver-hi compostos predominants. Sempre hi ha els que destaquen sobre els altres, no? Però és una barreja, els olors. En general, els llindars olfactius, que diem de detecció i de reconeixement, són inferiors als llindars d'irritació i toxicitat. Però és una seguretat, no? per les espècies que, en general, abans de que ens faci mal, doncs, ja podem sentir doncs, una mal olor. Hi ha en algun cas que no, eh? Però majoritàriament hi ha aquests... primer, sents la mal olor i hauria d'augmentar molt, no? Per arribar a nivells de toxicitat, que és el que generalment preocupa més a la gent, eh? Inicialment, la toxicitat. També dir doncs, que aquesta ordenança doncs, que es posarà a continuació doncs, no entra en temes de toxicitat ni de salut laboral. No? Estem parlant d'olors, d'una molèstia. Ara, com destaquem aquí a continuació, no? Un olor agradable pot produir una sensació de benestar, mentre que un olor desagradable pot produir fins i tot nàusees. Eh? I amb companys que al sortir del cotxe, en un lloc doncs, amb molt olor, doncs, moltes ganes de... no? L'estómac remogut i quasi els pot dir un olor insuportable. No? Per tant, l'impacte pot ser important. Per això l'olor, diem que altera l'estat d'ànim i, per tant, la qualitat de vida. En funció doncs, de la intensitat, de la percepció que té cadascú, de la freqüència i tot això, doncs, pot ser un problema important. Aquesta diapositiva crec que val la pena estar una mica per observar que dins de la regulació de les olors hi ha molta variabilitat. Molta variabilitat no només de criteris, sinó també a nivell d'àmbit territorial. Hi ha estats que han regulat els olors, hi ha regions, no?, que ho han fet i després municipis. O sigui, cada país té una característiques diferents i una situació diferent. Hi ha bastanta dispersió. No podem dir que sigui una cosa homogènia. El mateix per les activitats afectades. A vegades es fa amb caràcter general. En aquesta ordenança hem fet amb caràcter general, però a vegades només està la regulació per a unes activitats ramaderes o de tractament de residus, o al revés, no?, que exclouen, no?, algun tipus d'activitat. Vull dir que també a l'àmbit d'aplicació, el tipus d'activitat inclòs pot diferir molt d'una regulació d'olors a una altra. I tècnicament, els criteris, no?, de control i regulació, podem diferenciar dos tipus principals, el que dèiem per emissions, per immissions. Per emissions és regular la quantitat d'olor que es pot emetre. Això doncs, seria mesurar la concentració d'olor i multiplicar-la pel cabal d'emissió, no? O per immissió. Però per immissió també tenim diverses tècniques i diversos procediments. Un és per contaminant, és a dir, també a nivell químic, analitzar un compost i posar un llindar de concentració d'aquell compost químic, o per olor. Hem dit que l'olor és una sensació, per tant, no hi ha cap aparell que directament ho pugui mesurar, doncs han de ser al final les persones, el que fa de sensors. Però dins de mesurar per olors hi ha la tècnica d'inspecció de camp, que és per tant per 100 d'hores d'olor. Aleshores, doncs, d'un període llarg, les persones, un panel de persones, no?, poden anar mesurant i detectar si hi ha olor o no. No es quantifica, sinó que és sí o no. I, per tant, al final s'arriba a avaluar aquest tant per cent d'hores d'olor, no? És una tècnica. L'altra seria per olfactometria dinàmica de camp, que és el que proposem, que es tracta doncs, de mesurar amb un diluïdor, amb un olfactòmetre de camp, i després passar a unitats d'olor en funció de la sensibilitat de les persones. Una altra manera és en models de dispersió. Aquí generalment es mesura les emissions,
calculem les emissions, s'analitzen en un laboratori i s'aplica un model de dispersió i es veu l'impacte sobre el territori. I molts cops es regula amb el percentil d'hores anuals, no? El percentil 98, doncs que no pugui superar unes certes unitats d'hora. I després, a vegades, es diferencia els nivells permesos en funció del tipus d'olor. Hi ha olors més agradables, hem dit més desagradables, i, per exemple, el projecte de llei de la Generalitat de l'any 2005 diferenciava en tres tipus, no? I posava un llindar en 3, 5 o 7 en funció del tipus d'olor. Nosaltres, en aquesta primera versió, pensem que és més senzill posar un únic estar a un únic nivell perquè per facilitar i simplificar la gestió, perquè si no també cal diferenciar molt bé quin tipus d'olor i pot haver-hi, diguem, diferència de criteris. Aleshores, agafar un terme mig. També a vegades varia, ja ho veurem a continuació, els nivells d'olor en funció de la població exposada, no? Nuclis urbans més densos, doncs nivells permesos més baixos. També una manera, diguem, molt senzilla d'evitar els problemes d'olor és la distància, no? De la mateixa manera que en un nucli urbà això es fa principalment mitjançant, no?, les xemeneies aquestes dels restaurants o de les activitats, no?, que porten a la coberta per dispersar i evitar l'impacte directe sobre la població, en activitats més grans, depuradores, tractament de residus, pot ser que simplement s'imposin unes distàncies, no? Això en països amb molt territori, més despoblats, doncs és una manera molt eficaç i senzilla, no? Mira, això a un quilòmetre, això a 2 quilòmetres de distància. A Catalunya, a la província de Barcelona, doncs generalment tenim molta densitat de població i, per tant, la regulació per distàncies és més complicada. En tots els casos, aquí hem posat a continuació, quan s'implanta una activitat, cal demanar-li les millors tècniques disponibles per tal que ja d'inici no generi unes molèsties cròniques, no?, al seu funcionament per l'ús. Per tant, cal entendre que les activitats, quan s'implanten, no és que hagin de buscar complir el llindar, sinó que, a veure, en el funcionament normal, el que han de fer és ja no generar olors. Per tant, si són susceptibles de generar, han d'establir els mecanismes de filtres, de no, recollir les emissions aquestes difoses que puguin haver-hi i tractar-les, no? Perquè no hi hagin episodis d'olor i queixes. També a vegades es regula pel nombre de queixes. I aquí poso també ciència ciutadana, és a dir, ja també ja veurem normativa, doncs, per regular que les persones es puguin, doncs, puguin presentar queixes a l'administració d'una manera, doncs, més estandarditzada i amb uns criteris, no, de quantificació d'aquestes olors. Hi ha per veure l'impacte de les olors, tradicionalment també hi ha les taules que es diu FIDO, que fa referència a les inicials de freqüència, intensitat, durada, ofensivitat i localització, que serveixen per valorar l'impacte d'aquestes olors a la població. Per tant, finalment, de principi, hi ha molta variabilitat de criteris, també tipus d'activitats incloses i no, i nivells administratius. I ara farem un repàs, hi ha documents de referència que fan un recull d'aquests criteris a nivell mundial per regular les olors. Hem posat un parell i el tindreu. I ara, per tipologia, no? Per distància. Doncs, bueno, en aquest cas, un exemple, crec que és d'Austràlia, que fins a 5.000 metres, no? Hi ha uns 5 quilòmetres, en funció del tipus, no? Tractament dels temes de paper, no? Les fàbriques de paper que poden fer molt olor, doncs s'indicava fins a 5 quilòmetres de distància, concret. Altres, diguem, regulacions estableixen per compostos orgànics, no? Per compostos orgànics, està molt petit, no es veu, però quan es diu el llindar d'olor pot variar molt. És a dir, ara ja hem posat amoníac i el sulfur d'hidrogen i veieu, doncs, que els marges de llindar de detecció poden variar molt i establir, doncs, en cada compost un llindar de permès. Bé, i aquesta dispersió que és important destacar.
Referent a la freqüència, doncs ja des de fa anys hi ha uns criteris. A Alemanya es va començar, jo crec, a establir-se això, de dir, bueno, doncs en zones residencials s'admet doncs fins a un 10% d'hores d'olor, no? Es diu, s'estableix quins són els criteris per definir aquestes hores d'olor al llarg d'un any. I en zones industrials, doncs fins a 15, no? Un 15% del temps, menys estricte, diguem. Altres maneres és el que diem amb unitats de DT, que això és d'immissió, dilució fins al llindar de detecció. Això als Estats Units està molt implantat i generalment les referències són 7, no? 7 DTs, 7 dilucions fins al llindar de detecció. Després ja ho anirem veient amb més detall. Aquí tenim amb unitats d'olor, bueno, hi ha exemples de diversos països, Dinamarca, Irlanda, etc. No? I també països asiàtics. En unitats d'olor també tenim el cas, en aquest cas és Austràlia, que varia en funció de la població exposada. Com he dit abans, que això pot ser un criteri. És a dir, llocs, doncs, en llocs habitatges aïllats, doncs fins a 10 unitats d'olor, en canvi, en lloc que hi hagi 2.000 persones, doncs 2 unitats d'olor posen aquest rang. I aquí tenim, hem posat dos exemples, bueno, d'ordenances que regulen l'emissió, també. Hi ha ordenances que agafen diversos aspectes de regulació. I un és l'emissió, les, o sigui, unitats d'olor a l'hora, emeses, no? I aquí hem posat doncs, bueno, dos ordenances, una més antiga, el Lliçà de Vall, que ja a l'any 2000 va fer una primera ordenança, el 2007 doncs, en va fer una segona versió, es va corregir perquè va tenir doncs, al·legacions i va millorar el text. I a l'any 2022, doncs, també aquesta de Parets del Vallès, no?, que posem com a exemple, que marca doncs, un màxim de 10 milions d'unitats d'olor hora emeses, no? També aquesta ordenança fixa altres criteris, per el percentil d'hores d'olor d'acord amb aquesta norma europea. Ara veiem les normes, principals normes, no? Que, tècniques que hi ha. La que defineix l'unitat d'olor és la primera que hem dit, aquesta la UNE-EN. UNE, una norma espanyola, EN de norma europea, 13.725. amb la versió del 2022, que va substituir doncs, la inicial del 24, estableix doncs, la concentració d'olor, no? La determinació de la concentració d'olor per olfactometria dinàmica, pensada al laboratori. És un mètode per determinar la concentració d'olor a una mostra gaseosa i l'objectiu és tenir doncs, criteris comuns per avaluar les emissions, no?, d'olor de fonts estacionàries. Dues normes en emissió són aquesta, la 16.841, la part 1 i la part 2. Una fa referència doncs, al mètode de Graella, que és dividir el territori com en una quadrícula i a cada quadrícula avaluar la presència d'un dolor, el tant per cent dolor, d'hores dolor. I el segon és el que es diu el mètode del plomall, que és veure l'impacte, no? És a dir, si tenim una xemeneia, un focus emissor, veure l'impacte en el territori, no? A veure com arriba aquest plomall, com impacta sobre el territori, però en un període de temps llarg, és mitjanes, generalment es parla de veure aquests impactes en un any, en 6 mesos. I darrerament, l'any passat va sortir una norma, aquesta és espanyola, una norma espanyola, la 77.270, per construcció de mapes d'olor col·laboratius mitjançant ciència ciutadana. Això doncs, proposa una metodologia per avaluar els impactes dels episodis d'olor, no? La temporal, el grau de molèstia, i considera 4 parts implicades, els ciutadans afectats, les activitats generadores d'olors, l'administració i els experts. Referent a les normes, destacar especialment respecte a la primera, aquesta de 13.725, què és el que no inclou, no? I clarament la norma diu doncs, que l'estratègia de mesura en cas de taxes variables d'emissió. Molts cops ens trobem que les activitats
no tenen una taxa invariable, no? No és fixa les emissions. Per tant, en principi aquesta norma no recull l'estratègia, no? D'aquestes activitats amb taxes variables d'emissió. Tampoc recull el que són les olors potencialment emeses per partícules, no? De sòlides, oloroses o gotes de fluids, etc. I també és important recordar que tampoc inclou la relació entre les emissions, la dispersió, l'exposició i la molèstia a la població, no? Per tant, bueno, la norma té un àmbit d'aplicació concret i cal ser conscients d'això. I les altres dues especificaven aquí unes característiques, no, del que es té en compte, no? La durada, no? Aquesta dimissió, recomanen fer-ho durant un any, mínim 6 mesos, i la metodologia de mesura. Si un cas, per no allargar, doncs, va, ho deixem aquí amb la presentació, però deixar clar que amb dues normes, aquestes darreres, doncs, determinen la presència o absència d'olor, però no la seva intensitat, no quantifiquen. Finalment, doncs, esmentar el suport que des de la Diputació doncs, podem donar als ajuntaments, que és la cessió temporal d'ofectòmetres de camp, a l'elaboració d'estudis, que això està dins del catàleg de serveis de la Diputació, que està previst doncs, l'any vinent doncs, que es torni a obrir, això, a principis d'any sobre les sol·licituds. Aquest any es va finalitzar el 8 de febrer. I l'altre aspecte que tenim, que precisament avui presentem, no, és aquest model d'ordenança i l'assessorament doncs, a tots els ajuntaments que estiguin interessats en implementar una regulació, pensant que això és un model i que cada ajuntament el pot adaptar a les seves característiques o modificar el que consideri convenient. Amb això, doncs, deixo ja diguem, aquests aspectes generals i si hi ha qualsevol cosa, doncs, al final doncs, podem contestar les preguntes que hi hagi. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, David. Una repassada exhaustiva, realment. Us recordem, de passada, que tindreu disponible tota la informació de la sessió, tant en l'enregistrament com els PowerPoints. I ara donem pas a un altre David. Es veu que el nom encaixa molt bé amb la temàtica. Donem pas al David Rancaño Cano, del Servei d'Assistència Jurídica Local, que ens parlarà sobre les característiques jurídiques del model d'ordenança. Sí que en aquest punt volem destacar el valor del treball transversal de diversos àmbits de la Diputació de Barcelona i, en particular, aquesta vinculació entre l'àrea d'acció climàtica i transició energètica i volem agrair la col·laboració de la Direcció de Serveis Jurídics que ha permès l'elaboració de la norma. Endavant, David, quan vulguis. Moltes gràcies, Gonçal. Bon dia, molt bon dia a tots. Moltes gràcies per assistir. I doncs, us parlaré, com bé ha dit el Gonçal, doncs, dels aspectes jurídics. Intentaré ser breu, relacionats amb aquest model d'ordenança. I és que històricament les emissions d'imponderable han estat regulades pel dret civil, constret sempre a l'àmbit de les relacions de veïnatge. Perquè posteriorment els diferents vectors que ha abordat la normativa ambiental, siguin sorolls, vibracions, olors, els abocaments, etc etc, doncs d'aquests diferents vectors, l'olor és el que ha mantingut sempre un desenvolupament normatiu més tardà. Ho apuntava abans al principi el diputat i ho ha comentat ara el David també, que l'olor és com a impressió de certes emanacions volàtils que es produeixen en l'òrgan de l'olfacte, pot provocar una contaminació atmosfèrica que s'immisceix en espais aliens a l'emissor i pertorba la qualitat de vida de les persones. Això, juntament amb la creixent industrialització de la nostra societat contemporània, doncs provoca, i a la vegada també, una manca de desenvolupament normatiu, que també han apuntat, com bé ha apuntat el diputat i el David, ha provocat sempre, ha alimentat sempre un anhel d'un tractament que abordés la qüestió des de la perspectiva ambiental. Precisament, per pal·liar aquests inconvenients que comentava també certament el David, per establir doncs, models o procediments estandarditzats, tractaments dels diferents supòsits amb els que es troben els ajuntaments, l'any 2021, a iniciativa de la Gerència de Medi Ambient, es va iniciar la redacció per tal d'assolir els estudis, per tal d'assolir un text d'ordenança tipus de contaminació odorífera. Per tant, el text que us presentem avui
ho ha comentat ara també el Gonzal, és fruit del treball jurídic, d'aquest treball dual tant des de l'àmbit jurídic com el tècnic. Després, també he destacar que ha sigut exposat i contrastat amb el parer de diferents actors en l'àmbit d'Olors. Han sigut tant els ajuntaments que han col·laborat com altres administracions, com la Generalitat de Catalunya, col·legis professionals com el d'enginyers o inclús des de l'àmbit privat. Si voleu, a mode de titular, podem dir que ens trobem davant d'un text assentat sobre un fonament, dotar els municipis de mitjans per tal de procurar una integració respectuosa d'aquelles activitats amb afectació odorífera a les zones habitades dels municipis, provinguin tant de particulars com de persones jurídiques o d'activitats econòmiques. Doncs bé, és essencial, és importantíssim entendre que aquests mitjans dels que parlem, destinats a procurar aquesta integració respectuosa de les activitats tant particulars com econòmiques amb afectació odorífera, han de conviure també alhora amb una normativa pròpia que les regula, inspirada des de fa ja un temps, des de fa uns anys, dins els principis europeus de lliure circulació i d'establiment. Precisament, m'agradaria destacar també la directiva de serveis 2006-123, que va sembrar la llavor d'un nou paradigma, completament contrari a l'anterior, que ha germinat en aquest marc normatiu que ara ens regeix, que està precisament regit pel principi d'intervenció mínima en l'activitat econòmica i en general en la vida dels particulars. D'altra banda, també la Directiva de Prevenció i Control Integral de la Contaminació, la Directiva 2008-1 del Parlament i del Consell, que avui en dia ja està derogada per la Directiva sobre Emissions Industrials, però aquella directiva inicialment marcava un objectiu de compaginar la reducció de les càrregues administratives per a les persones que exerceixin activitats econòmiques amb les garanties en la prevenció i el control del medi ambient. Per tant, va obligar a adequar el règim d'intervenció ambiental a tot l'àmbit europeu i, conseqüentment, a Catalunya va donar lloc a la Llei 20/2009 de Prevenció i Control Ambiental de les Activitats. Per tant, diguem, recapitulant, avui us presentem un text que dota els municipis de mitjans per procurar aquesta integració respectuosa en les zones habitades dels municipis d'aquelles activitats amb afectació odorífera i que cal conjugar alhora també amb el règim propi de cada una d'aquelles activitats. Això enllaça, a la vegada, amb el context en el que es pretén aplicar aquesta ordenança i està caracteritzat per una paradoxal circumstància. D'una banda, la manca d'una normativa sectorial amb rang de llei en matèria d'olors, per tant, que doni aixopluc a la regulació municipal sobre la matèria. Però, per altra banda, també ens trobem davant d'un ordenament jurídic, l'administratiu en particular, que està hiperreglat. Això provoca que introduir un nou text normatiu en aquestes condicions constitueixi verdaderament un repte. I a l'hora d'abordar-lo hem tingut en compte diferents aspectes. En primer, ho ha apuntat el David abans, també l'avantprojecte anonat de la Llei de Qualitat Odorífera de la Generalitat del 2005. També hem tingut en compte altres disposicions amb rang de llei, tant aprovades com l'Estat o la Generalitat, que afecten o incideixen en aquest àmbit, com són la normativa ambiental i la reguladora d'activitats, que us comentava abans, tant la d'espectacles públics també i la d'activitats recreatives. També hem tingut en compte la més de desena d'ordenances que s'havien aprovat o que ja es trobaven vigents a Catalunya i també fora de Catalunya, que regulen d'una o altra manera les olors. I és que creiem que s'ha de reivindicar l'àmbit local com un verdader pioner en el tractament d'aquesta matèria des de la perspectiva pública. També hem tingut en compte tota la jurisprudència europea, que davant la situació d'orfandat legislativa va impulsar per part del Tribunal Europeu de Drets Humans. Alguns us sonarà el cas López Ostra del 94, aquesta innovació jurisprudencial de tractar les molèsties més greus d'olors com una vulneració del dret fonamental a la intimitat personal i familiar i a la inviolabilitat del domicili. I, finalment, també important destacar la jurisprudència estatal amb la sentència del Tribunal Suprem 1194/2008 de 30 de gener, que va reconèixer com, des d'antic, les ordenances municipals han constituït l'únic suport normatiu aplicable a la regulació de la contaminació atmosfèrica, que no és poca cosa. A la vegada, també, el text s'ha abordat des de diferents òptiques normatives, des de diferents arestes. Partint, com no podia ser d'una altra manera, com hem dit anteriorment, des del dret civil o el dret privat com la perspectiva d'origen del tractament d'aquestes olors,
Però també aquesta innovació de la que parlava anteriorment de la jurisprudència europea dels drets fonamentals, de la defensa dels drets fonamentals i en concret de la inviolabilitat del domicili front a les immissions de les olors més molestes. També una de les arestes més rellevants és la de la competència municipal per aprovar aquests instruments normatius, ho comentava al principi el diputat. Destaquem que la Constitució espanyola a l'article 45 ja defensa o reconeix aquest dret a disfrutar del medi ambient adequat. Igualment, des del punt de vista de l'Estatut d'Autonomia del 2006, en el seu article 84 ja estableix la formulació de, dintre les competències, la formulació de polítiques per a la protecció del medi ambient. Igualment ho fa la llei reguladora de les bases del règim local del 85, en el seu article 25, amb la protecció contra la contaminació atmosfèrica a les zones urbanes. La llei 22 del 83 de protecció de l'ambient atmosfèric també, el seu article 11, reconeix l'aprovació, la capacitat, la facultat d'aprovar ordenances corresponents, les ordenances corresponents d'acord amb les finalitats i les mesures que preveu aquesta llei. També la llei 20/2009, la prevenció i control ambiental de les activitats, l'article 8.2, una norma competencial, estableix que els ajuntaments tenen una intervenció preceptiva quant a la contaminació per olors, i després en el seu, al llarg del seu redactat també reconeix aquesta possibilitat. La llei 18/2020, que és la de facilitació i de l'activitat econòmica, també l'hem tingut en compte a l'hora de conjugar tota aquesta normativa. I és que avui en dia la qüestió competencial podem arribar a concloure que és una qüestió irrebatible. Abans hem citat la sentència del Tribunal Suprem, la 1194/2008, on s'afirma que cal que els ens locals, arriba fins i tot a afirmar, que compleixin la seva funció constitucional de protecció dels interessos dels veïns, ocupant el lloc que no arribin a cobrir les altres administracions i fins que aquelles no ho facin. Per tant, a la pràctica, ni jutjats ni tribunals qüestionen, podem dir, aquesta competència municipal a l'hora d'introduir nous textos normatius en relació a les seves competències. I entenem que, per tant, aquest no serà un escull. També ho hem abordat aquest text des de la conjugació amb la normativa ambiental, igual que amb la reguladora de les activitats que hem plantejat abans. Especialment, dintre d'aquest àmbit regulador de les activitats, els principis d'interdicció dels mètodes d'intervenció amb control previ, previstos a la directiva de serveis i recollits precisament, com comentava abans, a la llei de facilitació de l'activitat econòmica. Especialment els principis d'intervenció administrativa mínima per l'inici de l'activitat econòmica són, diguem, essencials. El de no concurrència de règims d'intervenció administrativa prèvia sobre el mateix interès general que es protegeix i la d'estandardització dels requisits exigits per les administracions per a iniciar i exercir l'activitat. Per tant, en què s'ha articulat el tractament de l'olor com un vector més dintre del règim general d'intervenció, especialment enllaçant-lo amb l'annex 3 de l'ordenança, que és aquella informació necessària per avaluar la potencial incidència olfactiva en l'entorn de les activitats. També, des d'una altra aresta, que és el règim d'inspecció i de control, tot i que l'ordenança no conté una regulació exhaustiva, per tant, ens podem recórrer a la normativa comú de procediment, segons el supòsit també, fins i tot a l'ambiental o a la d'activitats, deixant de banda els aspectes tècnics que a continuació abordaran els meus companys, relacionats amb les unitats de mesura, amb la metodologia de mesura, que enllaça amb l'annex 1 d'olfactometria dinàmica de camp i amb els valors límits d'emissió d'olors, que enllaça també amb l'annex 2 de l'ordenança, del text de l'ordenança. Sí que cal dir que aquest és l'eix que pivota sobre el que pivota tota l'efectivitat de l'ordenança. És a dir, és un eix crucial el fet que la metodologia asseguri una objectivació que és imprescindible en els mesuraments que permeten acreditar de forma fefaent la concurrència d'aquells nivells fixats com a mereixedors de mesures correctores. Per tant, podem dir que aquesta metodologia emprada és la que assegura la supervivència del text un cop entri en vigor. Per què fa les condicions tècniques, les que s'han de proveir tant els destinataris de la norma per evitar aquesta contaminació odorífera, aquesta ordenança diferencia, ho veureu a l'article 11, segons si són particulars o si
desenvolupen activitats econòmiques. Respecte d'aquests últims, es relacionen aquestes condicions tècniques que s'han de complir, ho apuntava abans el David, amb les millors tècniques disponibles, amb la directiva 2010-75 sobre emissions industrials. També en relació amb aquestes condicions tècniques exigibles, la disposició transitòria estableix un període d'adaptació de 2 anys o de 6 mesos quan s'hagin registrat incidències o queixes durant l'any anterior a la seva entrada en vigor. O sigui, discrimina aquests dos supòsits. Podem trobar també resultes de les obligacions de les persones inspeccionades o previsions sobre les facultats dels inspectors, a l'article 15, s'aborda també l'inici del procediment inspector a l'article 16, les modalitats i la documentació de l'actuació inspector, és a dir, de l'acte, a l'article 17, i la taxa de control d'alliberament de substàncies oloroses que els ajuntaments hauran de preveure a les seves ordenances fiscals, tal com estableix l'article 18 del propi text de l'ordenança. I finalment, l'última de les arestes és el règim sancionador. En aquesta matèria està regulada el títol tercer de l'ordenança. Entenem també, com apuntava inicialment el diputat, que és l'última ràtio. Molts ajuntaments apel·len primer sempre al sentit de la responsabilitat, però tot i així hem d'entendre que un text normatiu sense aquesta aresta doncs està condemnat a la ineficàcia. Per tant, s'ha de preveure. Igual que amb el règim d'inspecció, ens remetem amb tot allò no regulat al títol 4 de la Llei de Procediment Administratiu Comú, 39/2015, o al títol 8è de la Llei 26/2010, que és el règim jurídic de les administracions públiques de Catalunya. I, molt breument, aquest títol destinat al règim sancionador s'inicia amb unes disposicions generals que introdueixen responsabilitat solidària al concurs d'infraccions. Es preveu una tipificació d'infraccions, com no podria ser d'una altra manera, també de les sancions i de la seva gradació, els articles 20, 21 i 22. Finalment, hi ha una previsió de mesures provisionals, a l'article 23, i de multes coercitives, a l'article 24. Hi ha una particularitat de l'article 25.2 de l'ordenança, que és abans de poder fer cap mesura, o sigui, abans de realitzar cap mesura d'olor o d'obrir cap expedient, per poder identificar quin és l'origen de l'olor, doncs s'emmarca dintre d'aquella previsió que estableix l'article 55 de la Llei 39/2015, de procediment administratiu comú, que és la recaptació d'informació i les actuacions prèvies a l'inici del procediment. I també, diguem, per acabar, simplement, doncs hi ha mencions finalment a la caducitat i a la prescripció tant d'aquestes infraccions com de les respectives sancions. Això és tot. Moltes gràcies i qualsevol qüestió que vulgueu comentar, doncs quedo a la vostra disposició. Gràcies, Gonçal. Moltes gràcies a vosaltres, David. I ara passem a parlar dels objectius i dels principis tècnics de l'ordenança. Ho farà la Mar García Miró, des de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental. Endavant, Marc, quan vulguis. Està silenciada. Hola, bon dia. Sí. Perfecte. Ara estàvem preparant per compartir la presentació. Bon dia a tothom i gràcies per estar avui aquí. Doncs res, jo faré una descripció breu que ja s'ha comentat dels objectius i la motivació d'aquest model d'ordenança i explicarem aquests principis tècnics bàsics en què s'ha basat aquest marc, aquest model. Doncs bé, comencem. A l'índex de la presentació, el que comento, tornarem a insistir en la motivació d'aquest model. Breument explicarem l'estructura del model d'ordenança, que ja l'acaba d'explicar el nostre company, en David Trancaño, dels serveis jurídics, i em centraré a explicar, desenvolupar una mica la informació que hi ha en els annexes, perquè tot i que és la part final del document, és on trobem la metodologia, s'explica, es desenvolupa doncs, la tècnica de l'olfactometria dinàmica de camp, és on s'exposen els valors límits d'emissió i també tenim un registre, un model de full mensual per registrar les molèsties. Doncs bé, la motivació, l'objectiu que ha impulsat aquesta norma era, com molt bé també comentat el diputat, era establir uns criteris clars i eficients que permetessin avaluar
aquests problemes crònics d'olors que sovint es produeixen en els en l'àmbit municipal, necessitàvem un instrument jurídic, val, que permetés regular tot el tema de la contaminació d'olors. Ja avui dia, fins ara, no tenim cap regulació específica ni a l'Estat ni a la Generalitat, i des de la Diputació hem volgut impulsar un marc normatiu que intenti resoldre aquests problemes crònics d'olors. En l'article 2 de la mateixa ordenança ja s'explica que aquests objectius que han impulsat a l'ordenança són protegir la població d'aquestes olors molestes causades per les activitats, per les infraestructures i pel veïnatge, evitar, evidentment, la contaminació odorífera i, en qualsevol cas, minimitzar-ne les molèsties i assolir un bon ambient de qualitat en matèria odorífera que permeti el benestar dels veïns i les veïnes. Aquest model d'ordenança es pot adaptar, com ha comentat també el David Casabona, es pot adaptar en funció del context propi de cada municipi. Els criteris que han impulsat aquesta norma han estat la practicitat, els costos, intentar facilitar la gestió ambiental i que la metodologia fos el més clara possible. Us podem avançar, us podem anunciar que està previst en pocs mesos disposar, elaborarem un document guia que permeti la implementació d'aquesta ordenança. Serà un document on s'inclourà els protocols operatius i de controls de qualitat i hi haurà aspectes tècnics més detallats per tal que pugueu implantar aquest document. Hi haurà totes les explicacions necessàries. L'estructura del model d'ordenança, doncs, l'ha explicat fantàsticament en David Rancanyo. És un document en què comença amb un preàmbul, hi ha tres capítols, un articulat de 27 articles, hi ha una sèrie de disposicions finals, derogatòries i demés, i després aquests quatre annexes, que és on es desenvolupa, doncs, en el primer annexe, la metodologia que s'ha seleccionat, de totes les metodologies possibles que ha explicat en David Casabona, doncs la que s'ha considerat més adient. En l'annex 2 tenim els valors d'immissió, els valors límits que no s'han de superar. Després, a l'annex 3 hi ha un recull de la informació mínima necessària per poder iniciar una activitat d'inspecció. I a l'annex 4 és una proposta, un registre, un model, un full de registre de molèsties, que pensem que pot ser útil. Doncs bé, en el preàmbul ja tornem a comentar el mateix, la necessitat de que fos aquest model d'ordenança un instrument adequat de control i solució al nombre creixent d'incidències. Hi havia una demanda històrica d'aquesta necessitat per part dels ens locals. Aquí, en el preàmbul, ja s'esmenta que la metodologia que s'escull ha de ser una metodologia que afavoreixi a nivell de costos i d'accessibilitat l'accés per part de les administracions públiques a l'hora de posar-la en pràctica. Aquesta metodologia és l'olfactometria dinàmica de camp i s'explica amb més detalls en l'annex 1. L'ordenança, la seva primera part, el seu primer articulat, per exemple, en el capítol, en el primer capítol hi ha una sèrie de definicions, alguna de les quals també ja les ha comentat David Casabona. Hem destacat la unitat d'olor europea, que ja ha dit que és la quantitat de substància o substàncies oloroses que quan s'evapora en un metre cúbic de gas neutre en condicions normals origina una resposta fisiològica. I això ha d'estar referenciat a la massa d'olor de referència europea, que és un valor consens de referència i que equival a una massa d'un material certificat. Aquest material certificat és l'N-butanol i es diu que un mol és l'equivalent a 123 micrograms d'N-butanol, d'aquesta substància olorosa, evaporada en un metre cúbic de gas neutre. I una altra definició, la de llindar de detecció, que també ho ha explicat molt bé en David Casabona, és la concentració mínima d'una substància odorífera
que és capaç de produir una resposta sensorial, és a dir, que és detectada, com a mínim en el 50% de la població. I la concentració d'olor en el llindar de detecció és, per definició, per consens, una unitat d'olor europea. En l'article 8 es comença ja a fer referència i s'anomena la tècnica que hem seleccionat, l'olfactometria dinàmica de camp. En què consisteix? Doncs és una tècnica que permet determinar in situ la concentració d'olor a l'aire ambient. I per això utilitzem un equip portàtil, que es diu olfactòmetre de camp. Aquests instruments són diluïdors. El que fan és efectuar diferents nivells de dilució de l'aire ambient olorós en aire net, ja sigui filtrat a través de sistemes de carbó actiu o a través d'aire net contingut en bombones. El mesurador, l'avaluador, olora diferents relacions de volums fins al que anomenem llindar de detecció. Aquesta unitat són els dBs, que són les dilucions fins al llindar de detecció. I seria la proporció màxima d'aire net respecte l'aire olorós. Aquesta relació de volums, quan la corregim per la sensibilitat olfactiva de cada persona, és el que diem la concentració d'olor. Per tant, podem relacionar aquestes dues unitats, les dBs, que és el que mesura l'olfactòmetre de camp, que fa dir, ens diu un valor de dilució fins al llindar, amb unitats d'olor. Per tant, aquí us hem posat aquesta fórmula molt simplificada, que neix de una norma tècnica on està desenvolupada perfectament totes les fórmules, i aquí hem fet això, una simplificació. Les unitats d'olor seria U més les dBs, aquestes dilucions, corregit per la sensibilitat olfactiva de cada persona, o el que seria el mateix, el que hem dit, aquesta relació, aquest quocient, d'aquesta relació de volum d'aire total partit pel volum d'aire olorós, corregit sempre per la sensibilitat olfactiva que té l'avaluador de cada persona. Seguim amb l'olfactometria de camp. Doncs aquesta metodologia tenim referències de que es fa servir a molts països i és un instrument que permet a l'administració i als ciutadans contrastar els resultats sense necessitat que la font emissora col·labori, tot i que és molt important identificar bé aquest focus emissor. Quan fem mesures dels nivells d'olor, hem d'indicar aquest seguit de paràmetres. És important el punt de mesura, evidentment, la ubicació, la data i l'hora en què hem fet aquestes mesures. Molt important la direcció i velocitat del vent, que això enregistrarem, ho podem enregistrar amb una estació de meteorologia portàtil. Apuntar, evidentment, el valor puntual de dT, és a dir, aquesta dilució fins al llindar de detecció que hem mesurat amb l'olfactòmetre de camp, la concentració en unitats d'olor. Podem intentar descriure el tipus d'olor, fer una breu descripció, intentar identificar si es coneix la procedència de l'olor i, evidentment, el nom de la persona qualificada, certificada, que està fent les mesures. I el que comentava, és important enregistrar les condicions meteorològiques perquè això ens facilitarà la discriminació entre possibles fonts d'olors. Les mesures s'han de fer en diferents dies i en diferents horaris i l'estratègia d'aquests estudis d'avaluació d'impacte odorífer sempre ha d'estar orientat a avaluar el pitjor escenari de molèstia. L'olfactometria de camp, com us dic, aquí en aquestes dues imatges tenim dos models d'olfactòmetres de camp. La diferència és que en el de l'esquerra l'aire és filtrat a través d'aquests sistemes de carboni actius que es veuen al lateral de l'instrument i en el de l'olfactòmetre de camp de la dreta la dilució és forçada, és a dir, l'aire net està en una bombona. Tots els instruments el que mesuren són dBs, però ja hem explicat abans que podem relacionar
les DTs, la dilució fins al llindar, amb la concentració d'olors. Aquí us hem posat algunes avantatges d'aquesta tècnica i, evidentment, com totes les metodologies, doncs, també té febleses. Aquí volem destacar que permet mesurar de manera simple els nivells de DT. El cost és assequible, el cost d'aquests equips, tant pel que fa a la compra com al manteniment. Disposem, un altre dels avantatges, és que disposem immediatament de resultats de la concentració d'olors. Sabem que hi ha referències tècniques i límits que s'ha d'utilitzar en altres països, com per exemple als Estats Units. Aquests resultats de dilució de DT els podem transformar en unitats d'olors. I, a més, aquest mètode, en el cas que haguem de resoldre casos més complexes, es pot combinar amb altres metodologies, amb altres mètodes, per exemple, d'inspecció de camp. És una metodologia que l'hem escollit perquè els tècnics municipals, un cop acreditats i estiguin capacitats, doncs podran realitzar aquestes mesures. Aviam, per la certificació dels avaluadors. Bé, a la norma, en aquest model d'ordenança, ja hem explicat en un article que per poder qualificar i certificar els avaluadors podem determinar la seva sensibilitat olfactiva al N-butanol, que és la substància de referència, l'odorant que hem comentat de referència, que està a les normes tècniques, mitjançant, per exemple, uns rotuladors olorosos amb concentracions conegudes. Aquestes proves es fan a cegues. Doncs per poder qualificar i certificar els avaluadors, la mitjana geomètrica de les estimacions del llindar individual han d'estar entre 0,5 i 2 vegades el valor de referència del N-butanol. Després, també, en aquest model d'ordenança, hem desenvolupat que aconsellem realitzar com a mínim 6 mesures puntuals al camp. I aquestes mesures han d'estar distribuïdes uniformement al llarg d'aquests 30 minuts. I el valor mitjà de l'olor d'aquest període s'ha de calcular mitjançant la mitjana geomètrica d'aquests valors puntuals obtinguts, d'aquests valors que s'han mesurat. En l'annex 2, el que es conté són els valors límit d'immissió. I hem vist que la immissió és la concentració d'un contaminant en un punt de territori. És això el que proposa mesurar aquest model d'ordenança. Aquests valors d'emissió neixen de la necessitat de voler protegir els ciutadans de la contaminació odorífera. Aleshores, s'han diferenciat el que seria zones residencials dels habitatges que estan situats en zones rurals. I el que explica aquest model d'ordenança és que en zones urbanes residencials no s'ha de superar les 5 unitats d'olor de mitjana durant 30 minuts seguits de mesures que s'hagin fet en 2 dies diferents al llarg de 7 dies consecutius. O bé, una altra proposta seria que no podem superar les 5 unitats d'olor de mitjana mesurades al llarg d'aquests 30 minuts en 4 dies diferents al llarg d'un període de 30 dies consecutius. Els habitatges situats a les zones rurals seguirien el mateix criteri, ja ho veieu en el text. La diferència és que, en lloc de mesurar 30 minuts, proposem que les mesures siguin més llargues i durant 60 minuts. Però el criteri i el text, com veieu, és igual. I en el darrer annex, a l'annex número 4, tenim una proposta, un registre de les molèsties que ens pot permetre ajudar a conèixer la freqüència, la durada d'aquestes intensitats d'olors i que pot permetre l'inici de les actuacions d'inspecció. És a dir, la ciutadania pot reportar
les molèsties a l'administració amb un registre senzill, com aquest que proposem o el que considereu, i de manera senzilla doncs, pot indicar en quines hores han tingut molèsties per olors, si ha estat una olor notable o una olor, per exemple, molt forta. És a dir, que això creiem que també pot ser un document útil. I, en principi, doncs, la meva presentació acabaria aquí, anunciant-vos això, que esperem que en els propers mesos tinguem un document, una guia amb més detall tècnic de desenvolupament, tema de, específicament de la metodologia, del tema de la certificació i acreditació dels avaluadors, els controls de qualitat, i que us ho farem saber i en farem difusió. Doncs moltes gràcies i esperem que aquest instrument us pugui ajudar, i qualsevol qüestió que necessiteu resoldre, doncs que sapigueu que estem aquí per ajudar i contestar el que calgui. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Mar. Recordem que totes les presentacions estaran disponibles. I passem ara a conèixer alguns casos municipals concrets. No es tracta tant de l'aplicació de l'ordenança, perquè, com ja s'ha dit, l'ordenança es va aprovar molt recentment, sinó del treball previ davant d'algunes diferents casuístiques d'olors. S'ha comentat també que el 2019 els municipis de Manlleu i Viladecans van demanar suport per una ordenança d'olors, de manera que és en part gràcies a ells que avui podem disposar d'aquesta ordenança. També hem tingut l'ocasió de provar olfactòmetres de camp amb ells, i en el cas de Manlleu, per una instal·lació de gestió de residus, en el de Viladecans, a causa d'emissions de diverses indústries. Finalment, en el cas del Prat de Llobregat, també l'any passat es van fer també alguns estudis de contaminació odorífera amb olfactòmetre de camp. Disposeu aproximadament de 100 minuts cadascú i comencem amb la Maria Dolors Colom Baucells de l'Ajuntament de Manlleu. Endavant, Dolors, quan vulguis. Moltes gràcies. En el cas de Manlleu, l'any 2019 ens trobàvem que ja portàvem molts anys de queixes massives per males olors, que afectaven doncs, a diferents sectors del nucli urbà, causades bàsicament entre altres, però molt clarament doncs, per una activitat privada de compostatge. I tot i que l'empresa havia anat doncs, executant mesures correctores, encara doncs, tenia molèsties. Coneixíem també algunes experiències d'ajuntaments que havien aprovat ordenances reguladores, però ho veiem molt complex, efectes de dur-ho a terme a nivell local, i per això vam demanar suport tècnic a la Diputació de Barcelona per poder doncs, disposar d'una ordenança reguladora que fos viable a nivell local i aplicable amb els recursos doncs, que pugui disposar d'un ajuntament. La volíem doncs, per tenir una eina de pressió i de control enfront d'activitats doncs, que poguessin generar molèsties olfactives. Un cop ens van confirmar el suport, doncs hem estat col·laborant amb la Diputació de Barcelona amb el procés d'elaboració de l'ordenança, formant-nos també, acreditant-nos i fent pràctiques de mesures amb els diferents olfactòmetres que han comprat Diputació de Barcelona. I més enllà doncs, d'aquestes formacions, l'experiència meva personal a nivell de l'Ajuntament, com a persona així acreditada i responsable doncs, d'entomar, diguéssim, aquestes problemàtiques, aquestes queixes que hem anat tenint, ha estat la següent. No? D'una banda, he disposat de l'olfactòmetre de Diputació de Barcelona per poder fer algunes mesures. Les mesures les vaig intentar fer d'ofici, perquè també és cert que a vegades la gent, com que en el nostre cas ja era una problemàtica de feia molts anys, a vegades la gent ja estava tan empipada que ni trucava a l'Ajuntament per queixar-se, no? Perquè deia l'Ajuntament doncs ja ho sap. No? Per tant, quan veia que hi havia condicions meteorològiques favorables, no, alguns dies que tenia l'olfactòmetre m'havia desplaçat al punt, però quan m'hi vaig desplaçar doncs, aquests dies no vaig aconseguir registrar cap episodi,
si bé doncs, no era tant per problema de la metodologia, sinó per la singularitat del vector olors, perquè igual doncs, es va produir igual 200 metres més enllà o potser aquell dia no va arribar. No? Durant el període 2020-2023 ens va aparèixer un nou focus de males olors, que també doncs, era generador de queixes, que era doncs, l'escorxador municipal. Després, des de sempre, nosaltres hem dut un registre històric de queixes per males olors, en el que hem apuntat el dia, l'hora, el lloc, la intensitat i també doncs, la persona que feia aquesta queixa, no només de la ciutadania, sinó, per exemple, si era personal tècnic de l'Ajuntament o si eren càrrecs electes o el que fos. I també doncs, vam contractar un estudi d'olors per l'escorxador, basat en l'olfactometria dinàmica de camp, que és la metodologia que es proposa a l'ordenança, per tal de quantificar doncs, les molèsties d'aquesta activitat. Amb aquest estudi doncs, vam registrar valors que serien directament sancionables amb el text de l'ordenança que avui es proposa, es presenta, i doncs, amb aquesta activitat també vam exigir mesures correctores i els hi vam introduir doncs, modificacions en el que és les condicions de funcionament de l'activitat amb la llicència ambiental. I també els hi vam requerir doncs, l'elaboració de documentació relativa a les olors. Això gràcies a bueno, també aquesta documentació que vam exigir és en part la que es proposa a l'annex 3 de l'ordenança. Llavors, la situació actual en què ens trobem l'any 2024 és que durant aquest període l'Ajuntament doncs, ha aprovat dues modificacions del planejament que han permès en ambdues activitats de protegir part del seu procés productiu i, per tant, si bé fa pocs mesos que s'han realitzat aquestes obres, sí que hem reduït força les queixes per males olors i podríem estar en vies de resolució, si més no per aquests dos focus, tot i que és una mica d'hora dir-ho i necessitem una mica més de període de temps per veure una mica com evoluciona el tema. I a nivell ja de conclusions, doncs jo també, igual que ha dit la Mar abans, diria la metodologia de mesura és simple, però no és fàcil. En el meu cas, abans de signar doncs, un informe, em caldria fer més pràctica per estar doncs, ben convençuda de realment els valors registrats. En el cas de si es vol fer en personal propi, doncs, cal acreditació aquesta de la persona i cal doncs, renovar aquesta acreditació cada 2 anys. La Diputació de Barcelona pot facilitar aquest procés no? de deixar doncs, els efectòmetres o facilitar la formació. Penso que també és molt important el registre dels episodis d'olors, perquè és diferent que et vingui un ciutadà i et digui dissabte passat feia mal olor a la tarda i prou, o que li puguis facilitar doncs, el model de formulari que es proposa a l'annex 4 i que doncs, ja tinguis tota una estadística horària, de dies, etc. Per saber doncs, quan es produeixen les molèsties i també pot ser interessant exigir a les activitats econòmiques doncs, un registre d'operacions diàries i horàries que puguin generar les males olors. Aquest registre de l'empresa amb el registre dels veïns, diguéssim, pot facilitar identificar realment quina és la part del procés productiu que genera aquestes males olors. I ja per acabar, doncs, penso que l'ordenança que avui es proposa doncs, pot ser una molt bona eina per abordar aquesta problemàtica des del món local. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Maria Dolors. Gràcies pel teu testimoni i gràcies per promoure-ho, perquè ja hem dit que és una mica gràcies a vosaltres que tenim l'ordenança. I ara seguim amb el Didi Domènec Martín, de l'Ajuntament de Viladecans, que també té coses a explicar-nos. Sense dir-ho, no sé, que fins i tot van tenir la televisió ahir amb el tema aquest. El Didi, quan vulguis. Ok, bon dia i moltes gràcies, Gonçal. Jo, com a tècnic municipal de l'àrea de Medi Ambient i responsable del control d'activitats, voldria fer patent una miqueta el que ens pot ajudar aquesta ordenança de recent creació. No? Pel fet de que diàriament rebem denúncies, la tipologia típica, olors, sorolls, la més típica són olors
que tenim, les tres habituals, serien les de restauració, les rostisseries, serveis de kebabs, etc. Després tenim els tallers de xapa i pintura, sobretot situats en nucli urbà, pel tema d'emissions difoses, utilització de dissolvents. I, per últim, el cas on m'esplayaré una miqueta més, que és el tema de les activitats industrials situades en polígon industrials. En aquest cas, en el cas concret de l'empresa de torradora de matèria vegetal. Quines accions es podien implementar fins ara en cas de denúncies per olors? Bueno, com ja han explicat amb dos Davids de la Diputació, no tenim normativa a nivell estatal i només podem fer referència a la normativa. Aquesta una és famosa, la 13.725, i altres de recent creació que ja s'han exposat. El problema és que aquesta norma UNE, a part de no estar inclosa a normativa, és que no estableixen llindars. No? Això ho veurem després en el cas de Netherlands, el que va suposar. No? Què podem fer com a tècnics? Pues, bueno, fins al moment podíem revisar els sistemes d'extracció, ventilació, cabals i pressions d'aspiració, idoneïtat del sistema, la neteja, el manteniment dels filtres, motors d'aspiració i conductes, vetllar per una correcta difusió de gasos, intentant que les tuberies del focus emetin a més alçada, val? Per disminuir aquesta immissió, no? O emissió i emissió d'olors. No? Ara voldria explicar també el que us he dit, el cas concret de Netherland, vale, que és el Torrat de Cacau, que és l'empresa que tenim al polígon. Aquest problema és el que promou l'any 2019, com han explicat els companys, la petició d'aquesta creació d'ordenància d'olors. No? Que en un principi, les denúncies que teníem d'aquesta empresa, al ser una torradora de cacau, l'olor pot ser ofensiva o no ofensiva, depenent de la sensibilitat de les persones, que com ha explicat el David, l'olor és una sensació, no? No tenim cap aparell que ho mesuri directament. I llavors, hi ha gent que li pot resultar molesta o hi ha gent que no. Quins antecedents tenim d'aquesta empresa? Aquesta empresa, en un procés d'adequació de llicència i amb l'existència de denúncies, val? En aquest procés, l'Ajuntament proposa una sèrie de mesures, que és augmentar l'altura de difusió dels gasos, la instal·lació d'un oxidador de gasos per tal de cremar les partícules contaminants i la instal·lació d'un rentador de gasos, que també es coneix comunament com un scrubber. No? Finalment, es van implementar en aquell moment dues d'aquestes mesures, perquè per peritatge contractat per l'empresa es determina que la concentració de les partícules contaminants emeses feia inviable la instal·lació d'un oxidador per l'alt consum d'energia i que seria inviable econòmicament i poc sostenible. Arrel de mesuraments que es fan també per entitat de control acreditada, es determina que hi ha reducció de partícules en suspensió totals i de compostos orgànics. No obstant, l'Ajuntament determina que l'escrúber, el rentador de gasos, no té un bon rendiment. No? En aquest moment, l'empresa en el moment d'imposar a l'empresa la millora d'aquest sistema de rentat de gasos, l'empresa no hi està d'acord, ens presenta un recurs de contenciós administratiu i finalment l'any 2019 la sentència judicial en contra de l'Ajuntament determina que els mesuraments ECA van comprovar que hi havia una reducció de les partícules contaminants, que no significa això obligatòriament que es redueixi la contaminació odorífera, val? I que les normes aplicables en aquell moment, entre elles la 13.725, no es determinen llindars i, per tant, no es pot determinar en base a un determinat llindar el rendiment del rentador de gasos instal·lats. Amb l'ordenança amb l'arribada d'aquesta ordenança d'olors, es podrà mesurar en emissió d'una manera molt més directa en el cas de la UNE 13.725 i es podran establir llindars en emissió. No? Volia fer-vos també uns 5 cèntims de controls odorífers que s'han realitzat, l'últim que vam realitzar sobre l'empresa
l'estiu passat, bueno, es va fer entre els mesos d'abril i maig, val, amb una inspectora acreditada que tenim, que es va fer l'acreditació també en el procés de creació de l'ordenança. I aquest control determina amb el National Ranger. Vam fer 9 setmanes, 3 mesuraments setmanals de 45 minuts al dia, en horari de matí. Això és important després per veure les conclusions d'aquests mesuraments. En aquests mesuraments de 45 minuts es van fer 9 mesures. La més rellevant, on va haver més detecció de dolors, el DT va ser més elevat. Va ser la setmana cinquena ja, el mes de maig, que si ho ajustem als 30 minuts de l'annex de l'ordenança, que serien unes 7 mesures, vam obtenir i ajustant després els DTs, ajustant-los a unitats d'olors per metre cúbic i ponderant-los per la sensibilitat de l'inspector acreditat, que en aquest cas no calia ponderació perquè tenim una sensibilitat de 40 parts per milió, vam obtenir un total de 2,5 unitats d'olors de promig. Això estaria per sota del llindar que especifica l'annex de l'ordenança de les 5 unitats d'olors metre cúbic. Però això té especial rellevància quan comentem el punt d'emissió on estava situat, no? L'explicació és que les mesures es van realitzar al matí i en aquest moment el vent és de sentit sud, no? És direcció de nucli urbà cap al focus emissor. O sigui, no tenim realment la emissió d'aquestes olors en el punt de mesura, no? Per tant, també el punt de mesurament estava situat a uns 300 metres. O sigui, no estava gaire lluny, però el fet, per remarcar una miqueta la importància que té la direcció del vent. Per tant, també voldria recomanar que és molt important l'estació meteoportàtil amb anemòmetre, per determinar la direcció del vent. Els mesuraments de tarda, segurament amb el vent de marinada, que ens vindria des del focus emissor fins al nucli urbà, segurament els mesuraments haurien pogut superar aquestes 5 unitats d'olor de metre cúbic amb valor promig, el que hagués determinat que l'empresa segurament incomplia, no? I bé, aquesta és una miqueta l'explicació del cas que tenim amb la problemàtica d'aquesta empresa, que fa molts anys que dura. Vam perdre la sentència judicial, però bueno, ara amb aquesta ordenança esperem poder acotar una miqueta més aquestes emissions odoríferes tant d'aquesta empresa com d'altres activitats, com he explicat, no? ja siguin de tallers, de rostisseries i de més. I bé, fins aquí la meva exposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Valdiri. Hi ha hagut una alteració en el programa. L'últim representant, en Xema Rodríguez, de l'Ajuntament de Sarrià de Ter, s'ha excusat per temes personals i, per tant, passem a l'últim cas, que és el de l'Ajuntament del Prat de Llobregat. Ens el presenta Alberto Magallón Calvo. Alberto, quan vulguis. Bon dia. Gràcies, Gonzalo. Bé, jo us volia fer 5 cèntims i explicar de manera breu una miqueta l'experiència que hem tingut aquí en el municipi del Prat de Llobregat en els darrers temps. Nosaltres, bueno, vam tenir, a partir de l'any 2021, va començar un període de queixes a motiu de dues empreses que en dues zones del casc urbà van començar, bueno, simultàniament a produir-se molèsties per olors. Bueno, és important destacar que aquestes empreses no eren noves, ja portaven molts anys implantades i eren empreses que històricament havien tingut alguna queixa d'algun veí esporàdica, però bueno, eren coses molt puntuals, però l'any 2021 no sé exactament el per què. Suposo que va coincidir amb algun petit canvi intern de les empreses. No sé si també el Covid va fer molt de mal, no sé si la gent estava més receptiva o més susceptible. Potser també, no sé, és una reflexió personal, no sé si és encertat o no, però jo crec que el canvi climàtic de vegades també està afectant aquestes qüestions, perquè jo crec que bueno, hi ha més episodis de deixafogor, inversions tèrmiques, pitjor dispersió de contaminants i al final això es tradueix en què la gent es comença a queixar més. Bueno, doncs nosaltres vam tenir aquestes queixes, que eren dues empreses identificades. Bueno, en un cas,
De fet, era una empresa que està implantada en el Prat de Llobregat, tocant trama urbana, i l'altra està a l'altra banda del riu, que ja és Barcelona. Sobre aquesta tampoc podem fer gaire cosa, perquè no tenim competència. Sí que vam fer una carta de sol·licitant col·laboració a l'Ajuntament de Barcelona per veure si ens podia fer donar un cop de mà, tot i que aquesta empresa, les molèsties eren molt més puntuals. Ja depenia molt d'una situació molt especial atmosfèrica, vull dir que, bueno, que no era la que ens molestava tant. Llavors, arran de que va sorgir aquesta temàtica, doncs, bueno, jo vaig haver de perdre uns quants matí donant voltes per les dues plantes. Aviam, d'acord amb la meva percepció personal i subjectiva, com quina intensitat tenien aquestes molèsties i, bueno, evidentment, vaig comprovar que sí, que eren molèsties super, super justificades. ¿Vale? El que passa que, clar, comences a donar voltes tu amb el teu nas i al final, pues, bueno, armes un informe que jo que jurídicament tampoc està, no és gaire robust, però que dius que tu has passat per allà no sé quants matins i que sí, que hi ha olor d'una intensitat bastant important. Sí que fas un informe en el qual intentes, per donar-li una miqueta més de justificació, pues, buscar la direcció del vent en aquell dia, llavors, bueno, trobes una relació entre on estàs tu olorant, on està l'empresa, cap on bufa el vent, i, bueno, i allà més o menys es veu que, entre cometes, el culpable són aquestes empreses. Bueno, a partir d'allà, tu fas l'informe bonament com pots i creues els dits perquè les empreses estiguin amb un talante conciliador i col·laborador, perquè saps que, clar, com no tens normativa on recolzar-te o normativa clara, doncs et pots trobar que si et posen en modo beligerant, pues igual la cosa es complica. En el nostre cas, les dues empreses van tenir sort i van ser bastant col·laboradores. Vull dir, de seguida van intentar, una més ràpid que l'altra, van intentar trobar, pues, solucions i implantar mesures. Però, bueno, el tema va ser costós, perquè, bueno, en principi, pues, se presenten un calendari d'implementació d'unes mesures i de vegades veus que les implementen i que no donen amb la tecla. I que passa el temps, les queixes continuen, la gent, pues, comença a posar-se ja més nerviosa. El que ha dit abans també la companya de Manlleu, que és que, aviam, la gent de vegades al final ja diu, ja no presento ja la queixa formalment en l'Ajuntament, sinó que directament tiro de xarxes socials, no? I allò, bueno, hi ha moments que les xarxes comencen a cremar i de vegades hi ha gent que també, clar, no sé si de manera tendenciosa, pues, les opinions que expressen a les xarxes socials tampoc són massa, no reflexen massa la realitat i, bueno, la cosa es complica. Llavors és un problema perquè, bueno, gestionar això és un tema complicat. Llavors, en aquell moment va aparèixer, no? En aquest itinere que estàvem amb les empreses requerides, que no tocàvem amb la tecla, bueno, gràcies a la Diputació ens van comentar que hi havia aquest recurs de l'estudi d'olors, el van contractar. Bueno, l'experiència va ser superpositiva, perquè al final passes d'un estudi que has fet tu, un informe en base a percepcions individuals, passes a un estudi d'olors com Déu mana, ja no és qualitatiu, sinó que és quantitatiu. Tu li col·loques allà un número. Vull dir, hi ha una molèstia d'olor i té un número X tantes unitats olfactives. Vull dir, això ja és un avanç molt important perquè, primer, ja és no és una percepció individual i, segon, això ens permet tenir un punt de partida per, en un futur, poder tornar a mesurar i saber si hem millorat o hem empitjorat, i això de manera objectiva. ¿Vale? I això és el que vam fer. Ens va anar molt bé. Al futur van tornar a repetir l'estudi i ens va servir en un cas per veure que efectivament no havia funcionat el tema, en l'altre sí, l'altre van tocar la tecla que havien de tocar més ràpid. I a més, també volia afegir aquí un tema que jo crec que és important. Clar, quan un ciutadà té una molèstia d'aquesta índole, que és una molèstia molt recurrent, que al final ja s'incomoda, hi ha una component que és la percepció física de la molèstia, fa pudor, i hi ha un altre component que jo crec que és encara més important, que és la component emocional, perquè al final la gent diu, a mi, vull dir, estic neguitós per la molèstia en si, però estic més neguitós perquè, en el nostre cas, no era una molèstia dolors de fems del camp, que la gent diu, hòstia, fa mal dolor, no, era una molèstia que era d'origen químic, i la gent, quan detecta que és una molèstia d'origen químic,
automàticament és normal pensar, uf, això és substància tòxica, això, bueno, crearà una malaltia a curt termini, no? Llavors, es va contractar també, gràcies a la Diputació, un estudi de contaminants orgànics volàtils. Llavors, es va realitzar, això es realitza amb uns captadors passius que es col·loquen 15 dies i després s'analitzen. I això ens dona una informació supervaluosa perquè, primer, tens una caracterització superexhaustiva de tots els components orgànics volàtils, les concentracions mitjanes de 15 dies i, al final, una comparació amb els valors límits o amb els límits, diguem, recomanables. Llavors, això, la part important és que quan et ve un ciutadà i diu, escolta, com està això, que no s'arregla, què passa, que tinc olor, que estic preocupada, com a mínim, tu li pots dir, no, no, tranquil·la o tranquil, la molèstia hi és, estem treballant, l'empresa també està fent esforços en que se solucioni, però vostè estigui relativament tranquil·la perquè les substàncies que hi ha s'han analitzat i són segures, entre cometes. ¿Vale? I això és una part molt important perquè la gent es queda molt més tranquil·la. ¿Eh? Vull dir, la queixa continua, però ja la, diguem, la processa mentalment d'una altra forma. ¿Eh? I jo crec que aquest estudi de contaminants orgànics volàtils és superpositiu. ¿Eh? Llavors, nosaltres, en el nostre cas, doncs, com ja us dic, els estudis d'olors que es van fer una consultora a través de la Diputació es van anar molt bé. A més, inclús, les empreses els serveix també amb elles mateixes per poder saber si quan implementen mesures això està funcionant o no està funcionant. I en el nostre cas, en el cas d'una empresa, inclús, bueno, puc dir que aquella mateixa empresa després va tractar el tema internament amb la consultora perquè, bueno, perquè els hi fes un seguiment. Vull dir que em sembla molt correcte. I al final només dir-vos que, bueno, que al final de tot aquest procés, a dia d'avui, pues, tenim les dues queixes tancades. Això no vol dir que no hi hagi olors, olors passa si n'hi ha, però la intensitat és molt inferior, la població està tranquil·la i, bueno, i estem aquí, bueno, de moment estem tranquils. I només volia també, bueno, afegir un parell de punts. En quant al tema d'aquest formulari de recollida de queixes o de molèsties, nosaltres, en el nostre cas, vam enviar als veïns que havien presentat una denúncia a aquest formulari per tenir un retorn, perquè és interessant. Bueno, en aquest cas, l'experiència no va ser gaire positiva, perquè al final ens va retornar només una persona a aquest formulari i la veritat és que, bueno, ens va donar la sensació de que l'havia omplert una miqueta con el L1X2, saps? Aquello de que... o tenia una memòria prodigiosa perquè li vam enviar el formulari un dia i va omplir el formulari des de tot el mes, vull dir, se'n recordava de 15 dies abans, bueno, no sé, em sembla que no va ser gaire positiva, però bueno, jo crec que el formulari, si la gent pot col·laborar, i és un formulari que està bé, perquè tampoc requereix que la gent estigui allà fent un treball d'estar 10 minuts cada dia omplir-lo, no? És una cosa bastant senzilla, vull dir que pot ser interessant. I després, per acabar, bueno, dos temes més volia afegir. Quan hi ha aquesta queixa d'olors, algunes vegades les empreses pues, tendeixen a presentar-te la modelització d'olors. No? Escolta, he fet una modelització d'una empresa superbona i em diu que em presenta les corbes odoríferes i diu, buah, aquí tranquil perquè això no hi ha problema. No et deien que, no et diuen que complir la normativa, perquè la normativa a dia d'avui, bueno, aviam si amb una miqueta de sona aquesta ordenança tenim normativa, no n'hi ha. Et presenten les 5 unitats olfatives o 3 del percentil 98 de l'avantprojecte de llei de la Generalitat i venen a dir que això està bé, que compleix. Clar, compleix. Tu no li pots anar a un veí i dir-li no, és que tenim un estudi que ha presentat l'empresa de modelització i diu que compleix. L'empresa diu, el veí diu, escolta, no sé què compleix, però jo tinc aquí una pudor que no s'aguanta. Per tant, jo crec que la modelització és una eina que és molt útil, sobretot en fase de projecte, però quan ja tenim la queixa i tenim el problema, que et presentin una modelització, vull dir bueno, que la presentin, però jo crec que això no soluciona el problema. Eh? Per tant, aquesta mesura amb la factometria dinàmica de camps, jo crec que és molt útil i l'ordenança ens ajudarà molt. I després també, per últim, això ja ho dic a nivell d'experiència personal, els valors que s'han impulsat en el model d'ordenança de contaminació odorífera de 5 unitats olfatives està bé, però en el nostre cas, l'empresa que més va fer la monitorització pel tema d'olors
estava per sota dels 5 unitats olfactives i la molèstia és bastant molesta i bastant flagrant, no, no sé. Però bueno, suposo que estava estudiat aquest valor de 5 unitats olfactives i que és raonable, però vamos, que en el nostre cas jo crec que 5 em semblava que era una miqueta alt. Però bueno, això l'experiència també ens ensenyarà i ens dirà si és un límit adient o s'ha de baixar o inclús s'ha de pujar, no sé. Bueno, això és tot el que volia dir. Gràcies per tot i sobretot animar la Diputació que continua amb aquesta tasca tan important que fa, que ens recolza moltíssim als ajuntaments i més en matèries com aquestes que no tenim ni experiència, com a mínim en el meu cas jo Dolors havia, doncs mira, anaves quan estava el típic, el veia amb la rostisseria de baix o la pastisseria, però poca cosa més, i aquí n'he après molt i de veritat que ens ajuda molt i ens animo que continuïn en aquesta dinàmica tan important i posar recursos novedosos i sobretot, bueno, gràcies a tots i salutacions. Ho farem. Gràcies, Alberto. Gràcies a tots vosaltres i a tots els testimonis. Tenim 20 minutets per preguntes. Recollim primer les que estan al xat i, si ens dona temps, doncs mirarem d'obrir micros. Ens pregunta en Jordi Tordera una pregunta pel David Casabona. Diu, en el cas de les llicències ambientals, si es posen condicions a la llicència segons l'ordenança i entitats acreditades, EAC, per emetre informes al respecte? Molt bé, doncs com just acaba de comentar, no? El ponent, a veure, es pot modelitzar, és una empresa pot agafar a les emissions i modelitzar-les i mirar a demostrar doncs, que compleix els nivells. Aquesta seria la part, diguem, que es podrien fer, entenc jo, per una empresa, doncs, prèviament a la implantació també. Bueno, això seria a nivell de projecte, però un cop està implementada per demostrar que compleix, doncs podria mirar de fer això. Tot i que això doncs, té uns requeriments de presa de mostres, que tampoc, si l'olor, com hem dit abans, la norma UNE estableix per activitats que són en emissions constants. Si hi ha una taxa variable d'emissió, doncs, tampoc la norma no ho recull tot. Per tant, això de la acreditació, no tot està acreditat, no tot es pot estar acreditat i després pensar que acreditar que no fas dolors, això és com acreditar que no fas soroll, és molt difícil. Pots acreditar que en fas, però que no en fas. Doncs, però bé, la manera seria aquesta, modelitzar i presentar aquests plànols de línies odoríferes. La Montserrat Escudé, mestra, fa una pregunta que s'ha mig contestat. Diu, heu establert moltes coercitives a l'ordenança? La resposta és que sí. Pregunta si no hi ha reserva de llei. Sí, això si voleu, per al·lusions ho contesto jo. Hola, sí. Montse. Doncs entenc que aquesta pregunta va relacionada amb el que he explicat abans sobre les competències, és a dir, sobre l'àmbit competencial per aprovar precisament aquestes ordenances. Si entenem que tenim competències com defensem nosaltres i com he intentat exposar abans, relatant una sèrie d'articles que entenem que ens permeten els municipis aprovar aquestes ordenances, entenc que també doncs, per l'efectivitat de tots aquests actes que s'adoptin en base a les ordenances aprovades, doncs s'han de poder assegurar i la manera d'assegurar-les és a través de la via executiva, una dels subtipus dels quals són les multes coercitives. Per tant, entenc que si entenem o si defensem que tenim competències per aprovar aquestes ordenances, hem de defensar, hem de creure també que tenim competència per adoptar aquestes multes coercitives, igual que també ho tenim per adoptar un règim sancionador. Gràcies, David. La Patricia Castro López, de l'Ajuntament de Collbató, ens pregunta què passa quan no sabem exactament de dues instal·lacions quina és la que emet l'olor que mesurem en emissió. Sí, aquesta problemàtica és molt similar a quan ens trobem, per exemple, amb tema de soroll, quan hi ha dues terrasses, no?, que fan soroll. A veure, com discriminar una de l'altra? En el cas d'olors, doncs, mirar, a veure, quan una funciona o quan l'altra no, si es pot determinar, no? Després,
mirar el tema de la direcció i velocitat de vent, és a dir, que les mesures siguin coherents, no?, amb d'on prové. Per tant, si estan separades físicament, doncs serà més fàcil de poder fer aquesta diferenciació. Si les dues activitats estiguessin juntes, això també seria complicat. Aleshores, una altra manera seria analitzar els compostos químics, no?, fer una anàlisi això, de compostos orgànics volàtils i veure quins són els components majoritaris dels que fan olor i quina de les dues activitats és susceptible de treballar o d'emetre aquests productes, els productes en si i la proporció entre aquests contaminants, no? Cada activitat té, diguem, un perfil característic de substàncies que emet. Susana Claret, de l'Ajuntament d'Esplugues, fa una pregunta que és qui forma i certifica els tècnics que fan les mesures, i està connectada amb una altra que pregunta exactament si la mesura no la fan els tècnics municipals, qui la pot fer? Teniu contactes d'empreses acreditades? Sí. A veure, qui acredita els tècnics, en aquest cas seran les empreses que subministren els ofectòmetres de camp. És a dir, quan l'empresa subministra, ha de poder acreditar la persona que el faci servir. Una altra possibilitat seria els laboratoris que hi ha existents, no?, d'especialistes en olor, que també entenc que podrien certificar. Aquests detalls més específics mirarem també de resoldre'ns en la guia. Però, en principi, diguem, la resposta immediata seria l'empresa que et ven l'aparell ha de poder acreditar la persona que el fa servir. I l'altra pregunta? Sí, una altra pregunta relacionada. En Joan Mor, de Santa Coloma de Gramenet, ens pregunta justament si hi haurà formacions o acreditacions per poder prendre les mesures. Entenc que us refereix a si des de la Diputació està previst. Sí, mirarem d'organitzar tots els tècnics municipals interessats a fer algun curs de formació i d'acreditació per aquells que vulguin disposar d'un equip, ja sigui per cessió o compra per part de l'Ajuntament. Sí. Una pregunta també per en David o per la Mar. Per què es pren com a temps a mesurar 7 dies consecutius quan la majoria d'activitats industrials o altres que no es duen a terme 7 dies consecutius. Per exemple, els industrials poden fer cap de setmana o els de restauració fan un dia de festa. Sí, el període es tracta de donar un període raonable per la gestió, no, municipal i resoldre denúncies i queixes. S'ha considerat que una setmana era un període ja suficientment extens. Pensem que amb soroll és un dia, amb soroll totes les activitats, no només veïnals, sinó les grans indústries han de complir cada dia amb els valors límit, en període dia, vespre i nit. Amb olors vam pensar que un dia era massa estricte, podíem tenir, diguem, algun problema de producció i deixar 2 dies de marge. Per tant, per incomplir ha d'haver-hi 2 dies amb aquest incompliment. Però també, tenint en compte aquesta casuística, no?, de dir, bueno, pot ser que una activitat, tots els divendres o tots els dissabtes faci una actuació que genera episodis d'olor, doncs també s'ha posat la condició que en un mes no poden haver-hi 4 dies que s'ho superin els llindars. Per tant, per recollir aquesta casuística d'un dia a la setmana. Una pregunta de l'Àlex Tierno, aquesta sí és molt tècnica, un dels dos Davids. Hi ha cap correlació entre els valors de l'annex 4 i els de l'annex 2? Sí, no. En aquest cas no hi ha cap correlació. És a dir, el nombre de queixes no està relacionat amb el valor límit. El valor límit és el fixat i l'annex 4, que és el full de registre dels episodis d'olor, és, diguem, la pauta que ha de servir per trobar si hi ha alguna, diguem, alguna repetició, no?, en dia de la setmana o en franja horària, per quan es vagi a inspeccionar, que es vagi en els períodes més susceptibles que hi hagi més molèstia per olor. O sigui, és un document que considerem molt important que la ciutadania, quan presenti una queixa, si aporta aquest document, doncs facilitarà la inspecció posterior i ajustarà això. El dia de la setmana i l'hora
més susceptible d'aquesta queixa, no? El David Martínez Santiago ens pregunta, que agafant el fil de l'Alberto, aquest valor límit d'immissió de 5 unitats d'olor per metre cúbic, com s'ha determinat? Sí, aquest valor, a veure, amb el recull de tota la normativa, no?, vigent, que hem fet de, no?, un repàs tant nacional com internacional, doncs és un valor mitjà alt. És a dir, estic d'acord doncs, amb el Prat de Llobregat que diu, home, superar no és fàcil, és un llindar que ha d'haver-hi realment nivells elevats d'olor. El mateix avantprojecte de la Generalitat ja assenyalava 3 nivells en funció del tipus d'olor, no? Diferenciava en funció del tipus d'olor un nivell o l'altre. I els 3 eren doncs, 3, 5 i 7. I d'alguna manera també això és una referència, que, doncs, hem agafat el valor central. No? Però vull dir, a part d'això, hi ha molta normativa que també fa referència a aquestes 5 unitats d'olor. En el cas dels Estats Units es marquen 7, un nivell més elevat, però es parla de mesures puntuals. Nosaltres parlem d'una mitjana de mitja hora i, en canvi, per mesures puntuals, 2 mesures que superin el 7, doncs també en aquell cas és incompliment. Hi ha una relació entre el període de mesura i el nivell, no? I el mateix que succeeix amb soroll. La companya Rosa Maria Martínez Geliot també fa una pregunta relacionada amb l'exposició de l'Alberto. Diu, davant del no retorn de formulari que ha comentat l'Alberto, no es podria fer una aplicació APP per recollir les dades dels ciutadans? Tipus la que hi ha pel control de mosquits, per exemple, i similars? És una recomanació més. Bueno, David, està silenciat. Ah. Ara. Bé, sí. A veure, es poden utilitzar totes les eines disponibles. Ja hem comentat abans que hi ha una norma UNE que ha sortit per elaborar mapes d'olor amb la col·laboració, no?, de la ciència ciutadana. Doncs, que està basat també doncs, en aplicatius i maneres de que entre tots es pugui demostrar, no?, la freqüència, la intensitat, a quanta gent afecta. Una cosa no treu l'altra, crec que són coses complementàries. El que es vol posar a l'ordenança doncs, és un registre senzill que pot fer doncs, un particular doncs, que està a l'habitatge i té molèsties recurrents i diu, bueno, pues, si vostè ho anota en un paper, doncs ens serà més fàcil després encertar el dia de la inspecció, no? O els dies de la inspecció. Però qualsevol aplicació que ajudi a identificar els períodes, els punts, doncs, vull dir, és benvingut i tot ajuda a això, identificar el focus i quantificar l'impacte. En José Manuel Pérez, de l'Ajuntament de Montornès, ens presenta un cas. Diu, en el nostre cas tenim un tema molt concret, uns episodis molt esporàdics que quan es produeixen, només una part molt petita de la població és capaç de sentir la molèstia d'olor i de percebre aquesta molèstia com a insuportable, mentre que la resta de població no sent res o només una petita percepció. Aquí tenim el problema de que és esporàdic, que la sent poca gent i que la percepció pels que el senten és molt forta, en canvi. En aquest sentit, no sé què fer o què es pot fer, què podria fer. Bueno, seguint amb el símil del soroll, també a vegades hi ha sorolls que una gent doncs, al mateix nivell li pot afectar més que una altra. No? Amb el tema d'olors, doncs, pot ser això, la sensibilitat diferent, el que sigui agradable o desagradable també pot influir molt. Si la gent sent una olor agradable, doncs, ho tolera molt més. I si per aquella persona doncs, és molt desagradable o li genera, no?, nàusees, que hem dit abans, doncs pot ser molt, diguem, molt que li afecti molt, no?, la qualitat de vida. Però d'alguna manera l'ordenança el que vol és posar un llindar, posar un límit, mirar de mesurar doncs, amb criteris objectius i, per tant, doncs, bueno, s'hauria de veure aquest cas si es pot identificar el dia de la setmana a l'horari i fer... Bueno, si l'Ajuntament està d'acord en implantar l'ordenança, no? que seria el primer, i després mirar que el compliment. Però pot haver-hi casuístiques, ja dic, igual que el soroll, doncs que
tot i complir l'ordenança, doncs la gent doncs tingui molèsties. No? Una cosa no vol dir que solucioni de cop, no? Que aprovant una ordenança s'acabin els problemes d'olor. Però és un marc diguem, de regles del joc i de consens entre emissors i receptors i l'administració com a garant del compliment. No? L'Esther Fidalgo Vázquez ens pregunta si hi ha limitacions a tenir en compte quan es fa el treball de camp amb l'olfactòmetre, distància i direcció del vent. Limitacions. Bueno, a veure, quan es fa una mesura de camp, doncs entenem que si el vent és molt fort, doncs pot ser més difícil d'identificar l'origen. No? El que aniria bé és que es fos un vent suau, amb una direcció constant, per poder determinar-ho. Però la realitat és que et pots trobar en tots els casos. No? O que hi hagi una calma, que aleshores doncs, també dificulta, no? Hi ha olor, però no saps d'on pot provindre. I per això també segurament en molts casos no en un dia ni dos dies, vull dir que s'ha de tenir un registre de bastants dies previ, no? I potser també de mesures no es podrà solucionar tot a vegades de cop, no? Però a priori no és que hi hagi una... no hem establert, no? Un límit de dir a partir d'aquesta velocitat de vent no es pot mesurar o aquesta distància. Hem de ser conscients que a vegades les olors poden recórrer grans distàncies, eh? Vull dir que també s'ha de ser conscient d'això. L'Ernest Cuadrado Alba ens pregunta com es garanteix la representativitat anual de les olors que exigeix la UNE 16841. És a dir, caldria garantir el grau de compliment tenint en compte condicions atmosfèriques que canvien en funció de cada època de l'any? Bé, no hi ha una representativitat anual. Eh? És a dir, de la mateixa manera que hem dit que amb soroll s'ha de complir cada dia, cada període, el dia vespre i nit, doncs amb olors hem establert una setmana. No? Una setmana, doncs, la norma aquesta 16.841 parla d'un període anual. Aleshores, és un altre criteri. D'alguna manera, la nostra ordenança hem agafat parts no? de del que hem vist per generar aquestes regles del joc, aquesta manera d'establir els valors límits. Però no té res a veure, no?, amb aquesta norma que parla més de tant per cent d'hores d'olor a l'any. Per tant, doncs, no és les mesures que es facin una setmana no tenen per què ser representatives de tot l'any, sinó doncs, de la setmana que es mesuri i mirant que sigui doncs, de les setmanes més desfavorables. No? Si es té aquest històric i es té aquests antecedents, doncs pots ajustar més les mesures en el període més desfavorable. El José Manuel Pérez ens fa una altra pregunta de l'Ajuntament de Montornès. L'olfactometria de camp es pot fer amb un nas electrònic? No, en principi, que jo sàpiga, com he dit, el sensor, l'olor, ja hem posat a les definicions, no? És una sensació, és la sensació que tenen les persones. Fins ara no hi ha cap aparell que ho pugui simular de la mateixa manera. Els nassos electrònics o els aparells poden mesurar compostos químics i fer una translació, o si tinguéssim només un compost químic, podríem arribar a establir, no?, una correlació entre concentració de contaminant i segurament unitat d'olor, però amb mescles, amb barreges i variable en el temps, en principi el plantejament que es fa és mesura en persones. Eh? Amb aquest diluïdor, aquest olfactòmetre de gran, que com he dit és simplement un diluïdor acreditat, no? que compleix doncs, amb uns requeriments tècnics, uns marges d'incertesa, i la persona, que és el sensor, és la persona que faci la mesura. Andreu Alai, de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, fa una pregunta, constatació. Diu, molt sovint el problema principal és identificar la font d'emissió d'olors i aquí l'olfactometria dinàmica de camp no sé si pot ajudar gaire. Els sorolls d'origen desconegut ja són complicats, però les olors encara més. Estic d'acord. És a dir, doncs és veritat que comentava, no? Quan tens diverses fonts de soroll juntes és difícil diferenciar a vegades i amb els olors doncs, també ho pot ser. D'alguna manera, en casos que siguin no, específics de productes químics, això doncs es pot fer una anàlisi del compost químic i mirar d'esbrinar quines empreses de l'entorn fan servir aquest compost o el produeixen en el procés o en el producte final. Però aquest és un dels punts
important, diguem, és un punt feble, no? Identificar el focus. Per tant, una cosa és mesurar les olors i l'altra és poder identificar el focus emissor. I finalment, en David Martínez Santiago ens pregunta: aquesta ordenança serveix per problemes odorífers de relació de veïnatge? Entenc que es refereix a conflictes. Sí, a veure, crec que a l'abast de l'ordenança s'inclou totes les activitats, eh? Igual que com soroll també es diu doncs, activitats i veïnatge. En principi sí, tot i que no és l'objecte, és a dir, de la mateixa manera que quan tenim, no, un veí que té un gos que aborda, l'objecte de la llei de soroll no és anar a mesurar els decibels que genera el gos, entre veïns doncs, també si hi ha problemes de cuines, d'això, la prioritat seria doncs, que hi hagués doncs, una mediació, un contacte i mirar d'arribar a un acord. Però teòricament doncs, es podria doncs, mesurar, igual que doncs, un restaurant, això. Veient altres maneres, més en temes de veïnatge, restaurants i diguem, locals a dins de nucli urbà, que és el tema de les xemeneies, de dir, bueno, doncs, la recollida, l'extractor, doncs ha de ser adequat, ha de recollir tots, no? Tots els aires olorosos que generin, conduir-los cap a la coberta i emetre'ls a una alçada i una distància adequades perquè amb la dispersió natural ja no generi aquest impacte, no? Sobre els veïns més propers. Molt bé, doncs moltes gràcies, David. Moltes gràcies a tots.